economia, evidentment, nosaltres, igual que hem proposat fer, evidentment, sempre el consens en urbanisme, és ben conegut, en economia al mateix temps és igual, però pensem, evidentment, que els partits no estan per la llavor, estan més per qüestions electorals partidistes. Un dels temes que es preocupa és Rajoy, que s'acaba d'enterar ara que la llet espanyola té 3 vegades menys ajudes que, evidentment, que la francesa, sense saber que, evidentment, passa el mateix en la taronja, en el cítric, on el cítric italià està subvencionat 4 vegades més que si en Espanya. I això li ho hem de dir nosaltres, li ho hem de dir el nostre representant Nom de Déu, i el bloc estarà en l'Eurocàmera. Però es preocupa també el tema del PSOE, sobretot de com va fer aquest canvi estructural en la indústria. Bàsicament, diguem que l'eixida serà Andalusia. Pues val, estem els ciutadans valencians, si anem a fer una indústria subvencionada des d'Andalusia, evidentment, i després quedant-se-la els amiguets o les filles dels presidents, com és el cas, no? Que estem veient. Per tant, jo penso que sí que hem de fer veure que aquest dèficit que va produir totes aquestes ajudes l'hem de pagar entre tots. Penso que el sector financer, el sector empresarial, el sector sindical, i necessitem això, unir-nos. Per això nosaltres, i Tremosa ho està dient molt bé, és dir, necessitem un Felipe González que s'entenga, que sàpia pactar en els que van salvar la crisi, en aquest cas és la coalició per Europa, és que representem, i ahí estarà el bloc i, evidentment, Tremosa i Enric Nom de Déu, i com ens forma està dient-se per l'economia també, els valencians tots una veu, voteu a Enric Nom de Déu. Val? És el que tindria que dir-vos, Gràcies.